Avui és posseïdor d'un arxiu de gravacions i documents PDF en el seu conjunt de més de 38.000 obres per recopla. Pel seu tarannà discret i per evitar que la seva trajectòria personal passi inadvertida, avui us oferim la sardana que en Josep Antoni ha creat per ell. El seu títol ho diu tot, el sardanista a l'ombra, Josep Roure i Rovira. El tenim aquí present. Aquesta sardana és per tu, amb tot el cor i amb tot l'afecte. Thank you.